Espanya és una entitat podrida de dalt a baix, moralment, èticament i políticament. La poden governar les dretes o la poden governar les esquerres, els republicans o els monàrquics, però sempre serà allò que va deixar escrit l'insigne socialista català Manuel Serra i Moret. Espanya no és un estat nacional ni sociològic, ni un embrió d'estat de cap mena, sinó una empresa de cretins, una reserva de retardats que el món es guarda com a experiència única. I tot segueix igual. Per què? Us ho explico breument. Ara sabem que els professionals del seu sistema sanitari estan destrossats després de gairebé 3 mesos de lluita contra el virus. Han hagut de protegir-se amb bosses de plàstic, han hagut de triar entre la vida i la mort de pacients per la manca de respiradors. Molts d'ells s'han contagiat i han deixat la vida, han hagut de viure com empastats al marge de la seva família per tal de no contagiar-los, han hagut d'acompanyar també en moltes ocasions els morts en els últims moments perquè la família no podia tampoc ser. Ara molts d'ells pateixen irritabilitat i opressió al respirar, han perdut pes i no poden dormir, molts d'ells també, perquè es desperten per les nits amb flashback amb imatges de persones morint-se i amb malalts per totes bandes. Davant d'aquesta situació, què fa el govern d'esquerres de l'estat espanyol? Premiar els seus sanitaris? No. Premia els mercenaris. I apuja el sou un 20% a la policia i a la Guàrdia Civil per mirar d'evitar una mena de cop d'estat que li estaven muntant els del PP, Vox i els comandaments d'aquest cos. Com deia Serra i Moret, la culpa dels catalans només radica en no haver fet els esforços necessaris per desfer-nos d'aquesta pestilència anomenada Espanya.